Top 5 dels parlars més bonics del català, segons un filòleg català. Tots són igual de bonics, perquè no hi ha cap dialecte millor que un altre. Tarragona, anem. La rotonda més lletja d'aquí, de la demarcació de Tarragona. No, és que no, això no entenc aquí, jo. Vull dir que soc de Sant Jaume, ja estan fent una aquí. Però Sant Jaume d'Enveja Sí, senyor. pertany a la demarcació de Tarragona. Sí, n'estan fent una ara. On? Aquí a Sant Jaume. I què tal és? Home, si l'estan fent ara, com he de saber, si això, que no l'he usat encara, jo. Això està bastant gran, és bastant gran. Però digui'm de què va. Pues una rotonda, està fent una rotonda. Vostè no sap una rotonda? Sí, però... Ah, pues això, pues està clar. I què m'explica a mi? Què feia falta? Per què? Perquè sí, home. És un tijó per cruzar el canal. I ara han ficat 2 ponts més, m'entén? Dos què? 2 ponts. 2 ponts? Sí, senyor. I quedarà maco? Home, jo penso que sí, no encara acabat. Mira, perquè no sap per on te va, esta gent que critica és perquè no sap, perquè la crítica és molt barata, m'entén el que vull dir, no? Sí. Escolta, això tardarà molt de rato a acabar. No, simplement si em pot dir una miqueta què s'està fent. En tapar el pont, el canal, està bé el canal. Això, la ronda del pat i munten canal d'aigua. Jo ho trobo bé, oh. Escolta, això tardarà molt de rato, bastant esperant fora, home. Que hi ha molts diners que s'inverteixen en això. Ah, mire, vols que li digui una cosa, que a Diputació per ficar un bordillo ni treballen 10 la Diputació de Tarragona. Me comprendo que vull dir, no? Que gasta molts... Molts de gastos que han per altres puestos i aquí que interessa no volen donar, no volen mullar la rosca. Pues mira, Tarragona està fent una plaça de bous que val 12 milions d'euros. M'entén que vol dir, no? S'han passat 9 milions d'euros del preu de sortida. Això no és vergonyós fer una plaça de bous? Això sí que això és més vergonyós que fer una rotonda. Llavors en què es gastaria els diners? Invertir en infraestructures, arreglant carrers com aquí el poble de Sant Jaume, que cada veïns, aquí el poble de Sant Jaume, ens toca rascar la butxaca per fer unes aceres. Me comprendo que vull dir, no? Sí, més que Para rotonda. donar la Diputació de Tarragona 50.000 euros. Que això es troba que és normal, això. A veure què és més dolent. El que digui el contrari, que una rotonda no fa falta, és, home, tipus coneixement. Escolta, això tardarà molt de rato, que m'estan esperant fora. I dic, Més arreglar carrers que no pas rotondes. no, a ficar la rodonda i arreglar carrers, tot. D'acord, però aquestes... Escolta, que m'estan esperant fora i dic, home, acabem o no acabem? Acabem. Ah, pues acabem ja. Gràcies. Ho penjo, adeu. Adéu.